Després dels greus accidents marítims que s'han patit últimament, una empresa catalana de viatges ha decidit reinventar-se i organitza creuers a través de rius d'Espanya. D'aquesta manera, famílies amb pocs recursos econòmics podran fer el creuer que desitjaven sense abandonar el nostre país. Les diferents rutes de navegació fluvial, menys arriscades que navegar en mar obert, es posaran en marxa a partir de Setmana Santa i els preus dels creuers oscil·laran entre els 800 i els 2.300 euros per persona. Sí, la veritat és que ara, en aquests temps que corren, que una mica t'has d'anar renovant, no? I has d'anar buscant noves ofertes, doncs la veritat és que han pensat aquests creuers pels rius d'Espanya, que, home, trobo que estan molt bé i estan tenint molta acceptació per la gent. Aquest, per exemple, que va pel Francolí, arriba fins a Tarragona, pots després desembarcar i visitar la ciutat, els vaixells són macos, estan molt bé, tenen piscina, tenen de tot, i la veritat és que tenen molta acceptació i és una manera d'oferir coses noves que sempre ens va bé, no? Ebro Imperial, Guadiana Misterioso, Tajo y su historia o Francolí Mágico són alguns dels creuers que es podran dur a terme a partir del proper mes de març, www.costacorderos.cat o en qualsevol agència de viatges.